Jo volia ressaltar que avui ho explicàvem als mitjans que hi ha dues bones notícies. Una és que hi ha en aquest país una gran quantitat d'organitzacions, iniciatives i recursos que promouen oportunitats educatives. I això és un tresor, això és un gran valor, això és un gran actiu i un bon punt de partida per pensar que això que tenim entre mans és possible. I la segona, i això és una cosa que hem pogut parlar amb molts de vosaltres aquests dies, és que es dona la circumstància que institucions diverses, i particularment administracions locals, món d'ensenyament i centres educatius, però també àmbit de la recerca, i les entitats socials, educatives, etc., esportives, estan d'acord en treballar junts per fer-ho possible. I això té un punt de novetat i sobretot el compromís per fer-ho junts. Jo parlava aquests dies amb alguns de vosaltres que estem al davant d'una gran oportunitat, perquè hi ha aquests actius i perquè mai com ara potser actors diversos, des de mirades diverses i en responsabilitats diferents, han decidit treballar junts i donar valor a una cosa que alguns de vosaltres, els que heu estat més a la perifèria del sistema, sempre, moltes vegades, es té la sensació de predicar en el desert. Bé, no esteu sols, i aquest no esteu sols també va pels ajuntaments, també va per les escoles, per aquells que tenen un punt de soledat quan tu constates que, com que la tasca educativa és ingent i els problemes socials són ingents, sols, evidentment, et trobes molt impotent moltes vegades. Bé, la bona notícia, la gran notícia és que en aquests moments estem al davant d'una iniciativa per treballar junts aquest repte des de les diverses mirades i això ens ha de fer sentir molt forts.